seguint amb la tradició, la Unió Deportiva Las Palmes han anat a oferir aquest ascens a la Verge de Teror, a la població de Teror, aquí a Gran Canària, i ara a les 11 del matí estan a punt d'arribar a la seu de la delegació del govern de Canàries, i després agafaran l'artèria de León i Castillo, que tinc aquí al meu darrere, i aniran fins al Cabildo per acabar a la 1 l'edifici de les Cases Constitucionales. Falta molt poc perquè arribin aquí a la delegació del govern de les Canàries i ja tenim uns quants aficionats que els esperen i arribaran ara amb la guagua de la Unió Deportiva de Las Palmes. Realment un dia esplèndid avui aquí a la ciutat i a més coincideix amb pont perquè demà és el dia de Canàries. Ara sí, ja falta res, estan a punt d'arribar, ja es veuen aquí les primeres furgonetes de la policia. Cada vegada hi ha més gent aquí al meu darrere i intentarem parlar amb l'entrenador de la Unió Deportiva, el català Xavier Pimienta. Sandro!